llit, tenim nit i per tant somnis. Tenim amics escampats arreu del món. Tenim martell, tenim foc, tenim enclusa. Tenim la falç, tenim juny i camps de blat. Tenim fogons, tenim olles i vianda. Tenim maons, tenim plànols i terreny i un desig folliferreny. I energia per posar-lo en moviment, nervi al cos i tot el convenciment, embranzida en progressiu augment i empenta perquè ara és el moment que tot sigui diferent. Tenim veïns que aniran venint a Independentista casa. sempre. Aquest carrer no cal Tenim que... botxins que aniran No cal cap pregunta. Tenim records per saber de quin peu calcen.